En aquesta tasca del curs de Moodle, l'objectiu és afegir una sèrie d'activitats pels alumnes. El que fareu serà activar edició. Jo he clicat aquí activa edició i podeu anar a qualsevol dels temes i triar una activitat. Si afegeix una activitat, trieu activitat en línia i en activitat en línia si no actualitzeu pantalla amb F5. S'està esperant, està treballant. Això us pot passar, està bé que m'hagi passat a mi. Feu, afegeix una activitat, torneu a per defecte i cliqueu a activitat en línia. Llavors hauria d'obrir-se i s'obre efectivament, s'està afegint una nova tasca al tema 3. El nom de la tasca serà respon, o podria ser simplement una pregunta, indica qui era l'INE. Explica què va descobrir. Fixeu-vos que el nom de la tasca està de color vermell amb asterisc, vol dir que és obligatori, i la descripció també. Tot el demés no és obligatori. Podem definir quan poden començar la tasca, vale, quan l'han d'acabar, si volem. Podem dir si impedim o no les transmeses fora del termini. Podem dir si permitim que torni a trametre una tasca. Si avisem rebem un correu electrònic quan l'alumne ha enviat una tasca. I això és que permetem que el professor pugui corregir d'una forma més fàcil, amb un comentari inserit, perquè repeteix la resposta de l'alumne un altre cop perquè el professor pugui corregir-la. Jo posaré amb això que sí, per si algú és professor de llengua li pot ser útil aquesta forma de treballar. Li hem deixat els canvis i tornar al curs. I veiem que en el tema 3 tenim explica qui era l'INE. A mi m'ha sortit dos cops perquè ja l'havia creat anteriorment. Si la volguéssim suprimir, clico aquí a suprimeix, em diu si estic absolutament segur i la suprimeixo. Fixeu-vos que a banda de suprimir-lo, també la puc moure amb les fletxes amunt i avall, o la puc moure a la dreta o a l'esquerra. Aquí l'estic movent una miqueta més a la dreta. Veieu que s'ha mogut una miqueta cap a la dreta. També podria mover-la cap amunt. Per exemple, aquí la poso. Ara la posaré aquí en el tema. Imaginem que vull en el tema 2. Estava en el 3, recordeu? Pues la poso aquí en el 2. Clico aquí i s'ha mogut. En tots els requadres que estan puntejats són llocs on el puc enganxar. I ara veurem que està en el tema 2. Imaginem que no hem posat això de que sigui visible a partir d'una data determinada i volem que de moment no sigui visible pels alumnes. Podria posar aquí, oculta. I puc fer que l'oculti. I veieu, jo ho veig, així és sombrejat, però l'alumne no ho veuria. Si clico aquí, mostraria. També puc marcar, imagineu que el tema 2 és el tema actual. Per destacar-ho, puc dir que marca aquest tema com actual i queda destacat. També puc treure-li el destacat si vull, clicant a sobre, o puc amagar-lo perquè no vegi l'alumne, el tema 2, si no volgués que veiés el tema 2 encara l'alumne. Vale? Que veieu les diferents opcions. I amb aquestes fletxes pujaria o baixaria el tema amunt o avall en el nostre curs. Llavors ara he afegit una activitat en línia i ara el que farem és afegir que pengin un fitxer.
El fitxer podria ser també la mateixa pregunta. Evidentment, vosaltres podeu posar qualsevol tipus de pregunta. Aquí era l'INE. Llavors, fixeu-vos que la mida màxima per defecte és un mega. Us demano que poseu un mega perquè el servidor és d'UGT i està limitat i són molts alumnes. Poseu un mega. Podríeu posar fins a 10 megas. Vale? Arxius, poseu arxius petits, si us plau. I deixar els canvis i tornar al curs et permetria ja guardar el que li estem demanant a l'alumne. Llavors anem a veure com ho veu l'alumne. Surto com a profe, clico aquí a sortida i entro com a alumne i vaig a fer l'activitat. Us recomano que utilitzeu els estudiants ficticis que teniu. Entreu al vostre curs. Deia que entrevem com a estudiant 1 i en principi haurien de sortir els cursos, però no surten, ara ho arreglo. El que passava fa un moment és que no tenia el curs aquest de Francesc Pérez, el tenia com a invisible, vale? Per l'alumne, llavors l'estudiant fictici no podia veure'l. Ara l'estudiant fictici ja pot veure aquest curs, això a vosaltres no us passarà. Clico sobre el curs com a estudiant fictici que acabo d'entrar i faig l'activitat. Explica qui era l'INE, hi ha dos tipus d'activitat. Aquest explica qui era l'INE, aquesta primera seria una activitat en línia, recordeu que l'hem ficat més cap a dintre. Llavors, l'INE va ser un naturalista i aquí explicaríem, no? I a l'altra activitat, recordeu que això és com un arbre. Podem tornar aquí al nostre curs, que és curs Francesc Pérez, que serà les inicials vostres, curs, i normalment he posat les vostres inicials. I aneu a la següent activitat, que seria pujar un fitxer. Cliquem a pujar un fitxer. Llavors triaríem el fitxer, clicaríem Upload a File, navegaríem i buscaríem doncs, a l'escriptori doncs, qualsevol fitxer. Imaginem que és aquest fitxer, vale? Fos la resposta. Fixeu-vos que no importa el fitxer, jo he agafat un Excel. Llavors, un cop que ho tenim pujat, això seria la resposta, seria del tema de l'INES, estaria aquí. Vale? Seria qualsevol fitxer en el format que nosaltres li podem indicar que sigui un Word, que sigui un PDF, millor potser, perquè és el que manté sempre el format de forma fàcil. Llavors ja hauria han posat els dos fitxers. Ara venem a veure com ho veuria el professor. Si entrem com a professor, veiem que tenim... Entrem com a professor. Veuríem que l'activitat està feta. Vale? Entro un moment com a administrador.
El ministrador també ho pot veure tot, la vista que veureu és la mateixa que la del professor. I veiem les tasques trameses, ens surten, no? Que li he dit el mateix nom, vosaltres podeu triar evidentment noms diferents, i que l'estudiant ha enviat aquesta tramesa i la podem corregir i avaluar. Cliquem sobre l'activitat de l'estudiant. Visualitza una tasca tramesa. Podeu enviar més d'una tasca, si voleu, amb diferents estudiants. Aquí podem veure la resposta, vale, de la tramesa. I podem aquí posar un comentari. Molt bé. I posar una qualificació. Per exemple, un 6. I deixa la meva retroacció. I podíem anar corregint, doncs, així totes les activitats. De similar manera es faria per l'activitat del fitxer. Això és tot.